Soc Josep Gisbert, diputat provincial a la Diputació de Castelló per la comarca dels Ponts. Jo apoyo fonamentalment la candidatura de Ximo Puig per tres raons. La primera és per el seu projecte, perquè entenc que és un projecte convincent, és un projecte que ens ajuda a recuperar els valors tradicionals del socialisme en clau valenciana. En segon lloc, apoyo la seva candidatura perquè ha fet una aposta fonamental pel municipalisme, el lloc on ens hem trobat molts anys. Jo he estat alcalde del meu poble, de Centorres, un poble veí a la seva Morella, i junts hem treballat per intentar potenciar el que és la democràcia a la primera línia, com és els ens municipals. I en tercer lloc, apoyo la candidatura de Ximo Puig perquè té una capacitat de lideratge sorprenent. Ximo Puig ha demostrat que és capaç de formar equips humans i de posar-los a treballar. Per tot això, jo crec que l'aposta de futur per al nostre partit i per a recuperar el govern de la Generalitat, que és el que a cap ens interessa, és votar per Ximo Puig. Per això jo també us dic que d'ara endavant Ximo Puig.